Molt bona nit. Bona nit, Borja. Bona nit. I benvingudes i benvinguts als Premis Octubre, a la nit dels Octubre. Acabem d'escoltar Borja Penalba i el seu grup interpretant Els Ulls, poema de Joan Fuster. Amb aquesta cançó us donem a tots i a totes la benvinguda a una nova edició dels Octubre. Ja en van 51. I enguany, a més, tornem a l'edifici Octubre. L'Octubre ja ha acollit diverses edicions d'aquests premis, però entre les moltíssimes edicions podíem destacar les que van servir per homenatjar persones tan estimades com Lluís Llach, Antoni Milló o l'enyorat Joan Genovés. Volem agrair en primer lloc la vostra presència per acompanyar-nos en aquesta nit tan especial. I, com no, volem donar les gràcies al suport que rebem de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports de la Generalitat Valenciana, del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, de la Conselleria de Fons, Universitat i Cultura del Govern Balear, Institut d'Estudis Baleàrics i de les Diputacions de Girona, Lleida, València i Barcelona i de la Universitat d'Alacant. Tot seguit, Borja Penalba, a la guitarra, la veu i la percussió, acompanyat del seu grup, interpretaran No tenir-te. Un grup que està format per Anna Requena al violí, Yolanda Bueso al violoncell i Vicent Colonques al piano. Posteriorment, a l'equip s'uniran Cristina Martí i Xavier Ricard, que interpretaran l'Arc Dolçaina. I de sobte sentir que el món és innegable, que el teu cor no s'acaba mai, que el dolor és només set, inesperada, encesa, decidida ombra que mou cap a un nou adesadament. Una espina d'absolut abast. No tenir-te i de sobte haver reconegut que el fet que l'ànsia on tu em prenies omplia versos, passes d'insistència i primavera, que jo era com un vent inflat sobre el teu pit, sobre la franca terra pura del teu somrís lleuger.
vida per a mi. Trobar-la en cada vidre de la nit, en el llibre que s'obre i trencar-la en un record. No tenir-te i de sobte no tenir-me. Aquesta edició, Juanjo, la dediquem a Joan Fuster. Jo trobo que les pistes eren prou clares. Sí. I anem a dedicar-la a Joan Fuster perquè el proper mes de novembre, o sigui, d'aixòs dies, compliria 100 anys, i a més perquè Fuster és el pare, si així ho podríem dir, d'un esdeveniment tan important com aquest i de tantes altres reunions que ens convoquen cada any. I també un poc participa dels nostres anhels i és l'inspirador del que portem fent durant tota una vida. Enguany, a més, hauríem de felicitar-nos. Està sent l'any Fuster commemorat per primera volta pels 3 governs, la Generalitat Valenciana, la Generalitat de Catalunya i el Govern Balear. La primera edició d'aquests premis es va fer un 9 d'octubre de l'any 1972 a la Societat Coral El Micalet. El primer premi, Joan Fuster, el va guanyar Francesc Vallverdú i va ser publicat per Edicions 62. Però per problemes interns, aquesta editorial va anunciar que no podia continuar amb el projecte. El mateix Fuster, conscient de la necessitat que hi havia de continuar amb aquells premis, va demanar a Eliseu Climent i a Rosa Raga, editors de 3 i 4, que se'n feren càrrec. I és des d'aleshores que aquests premis s'entreguen cada darrer dissabte d'octubre i sempre a la ciutat de València. I Fuster, l'inspirador, era l'encarregat de fer el discurs de cloenda de cada edició, que era una anàlisi crítica del panorama polític i cultural del país. No tindria faena si ho haguera de fer ara. Per exemple, en el Parlament que va fer l'any 1977, un any després que els Premis Octubre reberen una multa governativa de $500.000 de pessetes de l'any 77 per haver-se cantat la Internacional i els Segadors, i poques setmanes després d'aquella manifestació multitudinària i pretesament unitària, que Fuster no podia deixar-se de mirar amb una certa reticència, del 9 d'octubre del 1977. Aquell any, Joan Fuster s'expressava en els següents termes. El meu propòsit és únicament subratllar una vegada més la claríssima significació dels Premis Octubre, la seva voluntat d'assumir un front de resistència. De fet, entre nosaltres, la lluita antifranquista passava per la recuperació d'unes senyes d'identitat nacionals que la dictadura havia procurat destruir i adulterar. Tots recordareu els episodis de repressió, de censura, de terrorisme, de què han estat víctimes les iniciatives més útils. Tots sabeu també la modèstia de mitjans materials amb què comptàvem i contem, degut a la indiferència o la maligna hostilitat de les corporacions públiques i de la major i més considerable part de la burgesia indígena. Certament, això havia de ser tal com ha estat. No ens hem d'enganyar. Ells no es mamen el dit. I eren i són ben conscients del perill que implica qualsevol represa nacionalitària. Els Premis Octubre s'insereixen precisament en aquesta trajectòria límpida
descarada de rescatar un poble de les alienacions a què havia estat condemnat. Els Premis Octubre són una temptativa de normalització amb un abast tan ampli i resolut com ho permet la societat valenciana actual. I per això mateix, i sense voler, esdevenen una manifestació política. Això va dir Joan Fuster aquell any 1977. Fuster era l'intel·lectual de referència. La seva influència fou molt àmplia i es notà en molts àmbits i en molts projectes. Fou el primer president d'Acció Cultural del País Valencià que, juntament amb Obra Cultural Balear i Òmnium Cultural, formen actualment la Federació Llull. Aprofitem, a més, per saludar els seus representants que són avui entre nosaltres. L'assagista de Sueca també tingué una participació activa en la conceptualització i fundació del setmanari. Tots sabem que el temps era un projecte desitjat, però que en aquell moment no estava massa clar. Però fent gala del seu escepticisme i veient improbable la pervivència d'un mitjà generalista en català, fet des del País Valencià, que es fet càrrecs del conjunt dels països catalans. L'empresa era important. I el dia de la fundació legal de l'empresa editora davant de notari, només hi va portar una peseta rúbia. I digué, per lo que ha de durar. Però, tot i que sembla mentida, Fuster era humà i en això s'equivocava. I enguany també celebrem que el setmanari El Temps ha arribat al número 2000, mantenint en tot moment l'aposta fusteriana de conformar un espai de comunicació nacional. I no només això. Enguany també se celebraran en homenatge a Fusters els segons premis El Temps de les Arts, que sota la direcció de Lluís Danés seran retransmesos a totes les televisions públiques de parla catalana un dia proper a la data del seu naixement, el 23 de novembre. I evidentment, aplaudiu. Que sí. Perquè, i tant que sí, una iniciativa per a ser fortament aplaudida. I evidentment no podem deixar d'anomenar totes les publicacions que 3 i 4 ha fet darrerament al voltant de Fuster. Sense anar més lluny, el Premi Joan Fuster de l'any passat el va guanyar Gabriel Ensenyat amb Fuster i els mallorquins, un assaig que analitzava la importància de Fuster a l'illa com catalitzador d'una sèrie de debats identitaris que es produïren la dècada dels anys 60. O Fuster instantani, de Josep Ballester, un assaig fragmentari que ens apropa a diversos aspectes de l'obra, la trajectòria i la influència del suecà. O el llibre Hem d'acostar-nos més a València, de Josep Pla, que reuneix amb cura, en aquest cas, d'Antoni Martí Monterde, tots els textos planians sobre el País Valencià, molts dels quals són resultat de les seues complicitats amb Fuster. Per descomptat, no ens podem deixar de banda els títols del propi Fuster. Escrits de combat, que reuneix els seus opuscles polítics més punyents i importants, o el diari 1952-1960 i Causar-se d'esperar, que representen tota l'obra dietarística que Fuster va decidir publicar i que són la mostra més clara i perfecta del seu assagisme literari. O la monumental obra de l'edició de la correspondència de Joan Fuster sota la direcció d'Antoni Furió, a qui hem d'agrair tantes iniciatives al voltant de l'assagista de Sueca, com per exemple la publicació dels volums de la nova obra completa a cura de Furió mateix i de Josep Palacios. Fins ara s'han publicat 17 volums de la correspondència de Joan Fuster, els darrers dels quals dedicats als epistolaris amb Vicenç Riera Llorca i amb diversos valencianistes de postguerra. A més, aprofitem l'ocasió per anunciar que aviat n'apareixeran 2 més dedicats a l'entorn de l'edició 62 a cura de Teresa Muñoz Lloret. Vaja, que el centenari de Fuster ens posa a l'abast tots els títols del propi Fuster i del que s'ha escrit sobre Fuster. Llegim Fuster, que serà el millor homenatge que li podrem retre des dels països catalans. I tot seguit
per tal de recordar la figura de Joan Fuster, l'historiador i escriptor Ferran García Oliver ens dirà unes paraules. Bona nit, amics, amigues. Hi ha res que puguem afegir sobre l'obra i la biografia de Joan Fuster al cap d'un any sencer de cerimonials, recordatoris, congressos, conferències i d'altres litúrgies commemoratives? Fuster seria potser un cas amortitzat que convendria deixar en el calaix de les glòries literàries i celebritats nacionals? Les divagacions que acabo de formular són capcioses, cal reconèixer. Tots els ací reunits sabem que aquest home i la seva obra no s'esgoten en l'efemèride del centenari del seu naixement. Els seus escrits, la massa enorme de papers manufacturada amb constància jornalera, són ja materials per a una meditació permanent de la condició humana. I molt en particular per als seus conciutadans, els seus raonaments constitueixen una reflexió punyent, lúcida, incòmoda, sobre la nostra trajectòria col·lectiva que es projecta sobre un present insatisfactori i alhora sobre una esperança de futur, car tot assaig se causa d'esperar. Ja sabeu, el vers ausiasmarquià que dona títol a un dels seus millors llibres. Obrem, ens diu el pròleg, perquè esperem. Perquè esperem aconseguir tal o tal altra cosa amb el nostre gest, amb el moviment que iniciem. I confiem, perseverem. Tenim l'esperança en reeixir en l'objecte que ens hem traçat. El desestiment, diu ell, la paràlisi, les conviccions passives ens impedirien de fer res. Fuster és una exigència moral, una interpel·lació escassament confortable, una consciència crítica. Just per haver estat, per ser, un corcó insistent, no són pocs els que, en efecte, l'han volgut condemnar a la paperera de la història. Que la condemna provinga dels esquadrons reaccionaris de sempre no té la menor importància. Els seus lladrucs són una murga previsible i redundant, tant com els proferits per la xaranga jacobina. Els uns i els altres no l'han llegit, per descomptat. Només en tenen referències filtrades pels gossos guardians de l'ortodòxia i de la seua ignorància i pacotilla ideològica en fan argument. Però el que sí que té una certa importància és el refús barrejat amb el blasme i maledicència dels que algun dia s'adheriren amb més o menys convicció o amb més o menys reticència al Joan Fuster heresiarca. El Fuster heresiarca és el fumigador d'ortodòxies dominants i claustrofòbiques i, per damunt de tot, la de l'Estat-nació, el d'Espanya, tal com l'havia escudellat el liberalisme del Dèneu, acudint a les mòmies visigòtiques, les barbes del Cid, les caravel·les de Colón i les canonades d'Agustina d'Aragó. I en repudiar aquests antics companys de viatge, les idees de l'homenode sueca, tornem a la casella inicial d'ofrenar noves glòries a Espanya, cosa que inclou la empobridora regionalització lingüística, nomenclatures i símbols submisos i, és clar, la renovació del projecte de retrobament entre els tres països germans, les Illes, el Principat, el País Valencià. Aquest projecte és el que ha fet més por, el que ha suscitat més odis, el que ha provocat respostes ignominioses pels ayatolàs de l'Estat i els seus dòcils servidors, siguen la porra, el tanc, el codi criminal o la ploma. Per què aquesta incomprensió eterna davant el fet natural de la diferència i el dret a decidir per tu mateix com persones adultes? La resposta ens duria ara i així massa lluny,
Però el mal, com algú va dir, forma part del drama de la llibertat, com també de la història dels pobles, que no volen ser sotmesos. A propòsit d'aquesta incomprensió, Fuster deixa anar una reflexió clarivident el 1963 que no ha perdut ni un bri de vigència. La va fer mogut per la lectura de la velada de Benicarló, on el seu autor, don Manuel Azaña, llançava diatribes contra el cavilismo racial de los hispanos. Dia Fuster. Contra el cavilismo racial de los hispanos, l'Estat ha esgrimit les armes usuals en aquests casos, l'escola i la policia. Amb l'escola, des de fa més de 100 anys, procura inculcar als súbdits la mitologia patriòtica necessària per soldar els 17 membres que els constitueixen, amb les forces de la repressió sempre a punt a maldat per acoquinar les caviles desficioses. En les èpoques d'atonia general, les caviles s'hi han sotmeses sense massa rebequeries. La seva resposta a l'Estat, però, erudia la més total de la indiferència. Quan per una excitació econòmica o d'amor propi, de gallardia civil o de voluntat nacional, el cavilisme es fa díscol, el panorama canvia. La província es desperta, s'espavila. Allò que podia derivar-se dependrà de les possibilitats locals i temporals en cada cas. La solidaritat, o la Bernat Metge, el 6 d'octubre, o Serrador, la Setmana Tràgica o l'Institut. La perspectiva, per a l'Estat, s'entén, se li fa clara i la veu tan temible que no triga a reaccionar. S'endureix en tant que Estat. Això mateix ho hem tornat a veure i patir arran del referèndum de l'1 d'octubre. I encara perduren les rialles venjatives de l'Estat contra el cavilisme insolent i desafiant. Totes les il·lusions que Fuster s'havia forjat, moderades en un escèptic com ell, es frustraren durant les maniobres de la transició. L'almoina autonòmica, i encara gràcies, més que apropar-nos els uns als altres, ha alçat noves barreres administratives i nous prejudicis estèrils. Encara no hem sigut capaços ni de bastir una cultura nacional amb cara i ulls. És veritat que ells, els jacobins i la patuleia dels de la Constitució espanyola, ens ho posen ben difícil, però fa la impressió que nosaltres sovint els facilitem el camí amb l'exacerbació de la nota regional i local contra la qual alçà la veu Joan Fuster. Ell ja ho va advertir abans de la consagració definitiva del règim del 78. No basta amb cridar que som una nació, ni acudir al repertori dels clàssics quan així convé. Si ho som és perquè democràticament i decididament així ho volem. Ara bé, d'una nació, adverteix Fuster, emana una cultura que respon a les necessitats del poble que la constitueix i des del poble, des d'aquests pobles que s'estén de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, que hem d'entendre les nostres probabilitats de supervivència col·lectiva. Qualsevol intent, conclou Fuster, de retallar aquesta esperança serà estèril. Els països catalans és la nostra empresa quotidiana. Fins i tot gosaria dir que aquest treball, quasi sempre sord i silenciós, anònim i constant, ha donat sentit a les nostres vides, a les vostres vides. La donà, sens dubte, a l'home gràcies al qual molts de nosaltres som així, després de literalment deixar-se la pell i la salut. Mai no li estarem prou agraïts. I amb ell, i gràcies a ell, esperem. I tant que esperem, sense caure ni per un instant en el sentiment de la derrota. Altrament, com deia, el desestiment, la paràlisi, les conviccions ens impedirien fer res. El futur ha de ser nostre.
M'ajudes a connectar això? Sí. Bona nit, bona nit. No, que m'estic... Falta un cable, me diuen així, no sé, jo és que d'esta màquina no sé molt, però bueno, bona nit, estem... No, este es el del micro. Ups, mira, hòstia, davant de gent important així, que estem... En què no ens aclarem, hòstia, pues estem quedant una mica... Eixa mateix o què? Enchufe el del cello, ¿eh? Ah, no. No, el del cello no. A veure, mare meua, che, això estem... Collons, no volíem fer lo dels pallassos de torpes, però mira, bueno, ja està, no passa res. El directo, diu Eduardo, el tècnic. Un aplaudiment per a Eduardo també. Ese no es. A ver, parla. Sí? Bueno, així és el Hola. teu. Sí. Ah, sí que és. Bé, hola, bona nit. Bona nit, tot bona bé? nit. Perdoneu, perdoneu. No ha sigut espectacular, però bueno, ja està. És que ja se m'ha oblidat el que anava a dir, no? No, anàvem a fer una coseta per a Joan Fuster, no? Sí. Nada. Bona nit. Ens havien dit que farem alguna cosa per a Joan Fuster. Sí, no? I pues aleshores, per Joan Fuster, Joan Fuster. no? Bueno. Ai. Bueno, Joan Fuster, Mira, està ahí, han posat la foto, per si no sabíeu. Guapo, eh? Sí. A tu què t'anava a dir? Que no te ho havia preguntat. A tu què et pareix, Joan Fuster? Joan Fuster. Què passa, que no et cau bé, Joan Fuster? No, que a mi em cau de puta mare, Si gràcies a ell avui em paguen 500 pavos. Ja, no, a mi també em cau molt bé, la veritat. A veure, és la seva obra, que... Què passa, que no t'acaba de convèncer? No, que no me l'he llegida, vull dir. Ah, bé, jo m'he llegit un article, tampoc, és que... Tu? Un article seu? No, un article de Viquipèdia, un article que parla d'un llibre de Joan Fuster. I vaig estar a puntet de comprar-me'l, O sigui, a punt. Doncs digues, quin llibre era? A veure. Bé, nosaltres els valencians, que suposo que el coneixereu, a tu te sona? Ni puta idea. No? Bé, bueno, és un llibre que parla del passat del poble valencià. I, bueno, això, no? I per què no te'l vas comprar al final? Perquè jo ja vaig actuar una vegada als Premis Octubre i després, en el còctel de després, sempre t'enganxa un senyor major i te conta tota la història del poble valencià, del poble valencià, del català i del balear, o sigui que jo m'estalvio els diners, la veritat, o sigui, no? Tio, com si nosaltres solers no poguérem veure el passat valencià, si el tenim així davant, no? Cristo, o sigui, així n'hi ha gent major, O sigui, Sí, major. major, Hòstia, i polítics, n'hi ha polítics, Sí, i en segona fila, no? Hola, Bel, què tal? Polítics majors, també, no? I supose, sense ofendre, que hi ha gent així més jove, però jo supose que seran prou majors com per a saber a qui han contractat, no? Hem vingut a matar-vos. Metafòricament, Encara que ho podríem fer literalment, 80 per a cadascú, fàcil, Fàcil, no? fàcil, sí. Fàcil, o sigui... I els de dalt? I després els de dalt, Fàcil, que mentre baixen... Són poquets. Nosaltres som joves. Sí, i sabem d'arts marcials. I entre tots vosaltres, no alceu ni un gat del rabo, No vos irriteu, resulta antihigiènic. A veure, Sí. nosaltres som el futur. Sí, jo he guanyat un premi de l'Institut Valencià de Cultura, Ojo. Jo he guanyat el Campionat Nacional de Beatbox. Sí, que no sé si saben el que és beatbox, suposo que sí, no. no? Ara ho van a saber. Ei. Hòstia. Ara ja ho saben. No, jo no vaig a fer molt més, però no vaig a fer algo tan espectacular, però bé, jo sóc actor
director, dramaturg i productor d'una de les companyies emergents més potents de tot l'estat. O sigui, tela. Jo sóc actor, beatboxer, músic i director creatiu d'una de les agències de màrqueting més importants de tota València. Per la meva part, només puc dir que si jo no existira, caldria inventar-me. Hi ha qui és metge, mestre, advocat. La meva professió és ser Quique Gasso. Jo, Roberto Hoyo, per si no ho sabíeu, soc la mesura de totes les coses. Vinga, va. Sí, I no és que m'agrade dir jo, és que no tinc dret a parlar amb un altre pronom personal. Rarament es pot formular una veritat sense que sembli una insolència. Sí, un bon espectacle sempre és una provocació. I forma part d'una bona educació saber en quines ocasions cal ser un maleducat. Eixa és molt bona. Que tinc la xuleta ahí. Sí, la xulla, volen que parlem valencià com bé. Perdoneu. Però bueno. Sí, eixa és molt bona, que l'han posat ahí. I n'hi ha una altra molt bona que també està ahí, que és un deure dels joves espantar sistemàticament els vells, encara que siga per evitar que s'adormen del tot. Així que vinga, desperteu que esteu adormits. A veure, a tu com et diuen? Com? Eliseu. Per a tu, què és el pitjor de ser vell? No cal que ho digues, si Joan Fuster ja ho deia. El pitjor de ser vell és que tot el món tracta de respectar-te. Sí, però tranquil, Eliseu, pots estar tranquil. Te deixem tranquil. Podeu estar tranquils, que nosaltres no. Cabrons. Això també ho va dir Joan Fuster, En algun moment. Bé, sí, volíem parlar amb vosaltres, volíem dir-vos. Vosaltres vau lluitar contra el franquisme, no? Està molt bé, de veritat. Fantàstic, fantàstic. Enhorabona. Felicitats. Sí. Però, a veure, jo crec que necessiteu nous enemics, no? Per exemple, uns que no estiguen morts, no sé. Pot ser, Quique, no ho sé. Sí. Necessites un rival per afirmar-te, no? No el destruïsques, preserva-te'l, subvenciona'l si cal. Joan Fuster, sí, subvenciona'l. Escolteu, subvenciona'l, paga-li les ajudes emergents, per exemple, no? Que ja són 2 anys sense rebre les maleïdes ajudes, no? A veure, o sigui, ha passat una cosa, s'ha traspapelat alguna cosa, però jo he adelantat els meus diners des de 2020. Tranquil, perdoneu. No sé. Que Toni Pastor ens havia demanat que fèrem algo de música. Ja, la música és una conspiració contra el silenci, siga Bach o siga rock, siga trap o pop, rap o beatbox, no? Molt bé. Aleshores què fem? Bé, tens un cos, no? Aprofita'l, aprofita-te'n. Vinga, espera. No esperes ni tingues por i seràs perfecte. La cultura que no siga feta per nosaltres serà feta contra nosaltres. O ara o mai. Ens declarem oficialment els vostres enemics. I hauríeu de sentir-vos afalagats. És intel·ligent buscar enemics intel·ligents. Almenys d'aquesta manera en el futur vos recordarem. Volem que poseu imatges a la música que anem a fer. Això és una patada al directiu de no sé què. Això és una punyada al conseller. Som uns cracs. Què li anem a fer? Crac, li he trencat el turmell. Fem música amb el nostre cos. Sí, tenim punts i punts de vista molt diferents. Si no ens donen suport, emprenem. Si hem de fastidiar la gala, doncs la fotem. No és gens personal, són negocis corrents. No vos tenim por, no, nosaltres lluitem. No ens importa l'opinió de la gent. Elaborem un pla i l'executem. La realitat no està tan mal quan la comprens. Volem anar-nos de compres amb els vostres diners. Volem sentir-nos plens. Quique, te'n vens, tinc les claus dels seus Mercedes-Benz. Si
vivim a València hem de ser valents i per això en definitiva fem el que hem de fer. Demà ja veurem, ok, és el que faria Joan Fuster. Acabem de veure l'actuació de Robert Toyo, actor i director, i Quique Gasu, actor i beatboxer. Ens ha quedat clar que és això d'un beatboxer a tots, no? Que ha estat ideada en base a diversos aforismes de Joan Fuster i la manera en la qual els entenen i els interpreten aquests joves creadors. Tot seguit veurem una altra actuació. Sense beatbox. Bo, creiem que la millor manera d'homenatjar la concepció nacional de Fuster és tenir en compte el territori complet. Com sabeu, Catalunya Nord va ser annexionada per França en 1659 amb el Tractat dels Pirineus, sense consultar les Corts Catalanes, que mai no ho van aprovar. I des d'aleshores ha sofert una repressió duríssima en contra de la llengua i de la identitat catalanes. Per això anem a escoltar Maxim Cayuela, un jove que ens va enamorar a tots quan va interpretar en una televisió francesa d'àmbit estatal Tant com me quedarà, del cantautor Jordi Barri. El nostre amic Maxim representa sense cap mena de dubte la persistència desenvolupada a Perpinyà i a tot el nord del país per fer resistir la llengua a través d'eines fonamentals com el moviment escolar d'immersió en català, de la Bressola i de tantes altres entitats que garanteixen la supervivència de la llengua malgrat les traves continuades. La cançó que interpretarà Maxim és ben representativa d'aquesta realitat superada gràcies a la voluntat de tantes i tantes persones. En voler, Maxim. Tant com me quedarà una alè de pita, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré dolça entera ferida, jo te cantaré amb els sanglots d'una mà. Tant com me quedarà una alè de pita, tant com me quedarà un filet de veu, jo te cantaré dolça pàtria ferida, jo te cantaré malagoniat país meu. M'és igual si hi ha 1000 poetes, m'és igual si hi ha 1000 pintors, han contat les amoretes, s'han glorificat els colors amoroses de colliure, s'embadalits del Canigó, a la banda ple de viure sota el cel blau de Rosselló, ballant l'ufanos al vera dins l'una calma d'argelers i fent-se l'espera corbera guardiana del Barcarès. Tant com me quedarà una alè de vida, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré dolça terra ferida, jo te cantaré amb els sanglots d'una mà.
tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filar de veu. Jo te cantaré dolça pàtria ferida, jo te cantaré malagoniat país meu. M'és igual si hi ha 1000 poetes, m'és igual si hi ha 1000 pintors, han contat les amoretes, han glorificat els colors. M'és igual si ja 1000 teles ja s'han emprat al castellet i si les teves estrelles ja han ballat dins un sonet. Si 1000 cops la tramuntana ha fet sarau tot una nit, si s'ha pintat la sardana com un ball d'amor infinit, tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré dolçantera ferida, jo te cantaré amb els sanglots d'un amant. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filar de veu, jo te cantaré dolça pàtria ferida, jo te cantaré malagoniat país meu. M'és igual si la ginesta ja han llorejat 1000 cançons, si els esclats de nostra festa il·luminen els horitzons, si se sap que la bandera que jo tinc arrelada al cor sola, última i primera va ser festa de Sant Guió. M'és igual si hi ha 1000 poetes, m'és igual si hi ha 1000 pintors, han contat les amoretes, han glorificat els colors. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filar de veu, jo te cantaré dolça pàtria ferida, jo te cantaré malagoniat país meu. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filar de veu. Moltes gràcies. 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 Moltes gràcies a tothom. Gràcies a la tècnica, gràcies a Eliseu, que em va trucar, em va demanar per mail de poder venir aquí per poder cantar i mira, s'ha posat a plorar, jo també. Doncs gràcies a vosaltres tots. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Sí. Crec Emocionant. que no solament l'Eliseu ha deixat anar una llàgrima mentre escoltava aquest accent de la Catalunya Nord tan bonic en la veu de Màxim. Però no abandonem les emocions, perquè ara ha arribat a un moment ben especial, perquè és el motiu principal que ens reuneix aquesta nit, i és l'entrega ja dels Premis Octubre que otorga l'editorial 3 i 4. El guardó és una rèplica d'una escultura de l'enyorat Andreu Alfaro, creada ja en l'any 1986 i pensada especialment per a aquest premi. De fet, Alfaro la va crear després que Francesc de Paula Burguera, polític i amic de Fuster,
li ho demanara públicament al mig d'una nit com aquesta, una nit de Premis Octubre davant de més de 800 persones. I any rere any ja en portem 51. És l'edició ja número 51. I com dèiem, el motor d'aquests premis i de l'editorial 3 i 4 ha estat Rosa Raga i Eliseu Climent, que durant tots aquests anys, inspirats per Fuster i sempre amb una empenta incansable, amb una iniciativa de la qual no han prescindit, ni siquiera prescindiran després de tant de temps. La cultura valenciana està present no només gràcies a aquests premis, sinó també tota la cultura catalana gràcies a molts altres entitats i organitzacions que la mantenen viva. Tants anys dels Premis Octubre són, al remat, una victòria col·lectiva del país. I ara toca fer-ne l'entrega i ha arribat el moment de demanar la presència de l'editor Eliseu Climent. Eliseu. Molt bé. Bé, anem a començar pel Premi Octubre Pere Capellà de Teatre. Enguany s'han presentat 39 originals. Demanem a l'escenari la presència de Fanny Tur, membre del jurat. Fanny, te molesta si deixo el paper ahí? Bon vespre. Reunit a l'Octubre Centre de Cultura Contemporània, el jurat del Premi Pere Capellà de Teatre del 50è Premis Octubre, integrat per Andreu Gomila, Aina Tur i Fanny Tur, atorgam el Premi a l'obra Les Maleïdes. El jurat en destaca que es tracta d'un retrat sòlid amb uns personatges femenins insòlits i sorprenents, una estructura valenta que tracta del mal i els seus efectes sense contemplacions. L'autor té una capacitat molt gran per retratar les relacions familiars hostils i de capbussar-se en un racó de la societat que sovint queda al marge. Es tracta d'una obra moderna, diferent, amb molta potència literària, dramàtica i escènica. L'autor de l'obra és Sergio Baos. València, 28 d'octubre de 2022, any Fuster. Moltíssimes gràcies a tots, gràcies al jurat, gràcies als Premis Octubre, l'editorial 3 i 4, és un honor. Les Maleïdes és una obra que conta una història de 3 dones, una padrina, la seva filla i la seva neta, que en un moment donat se veuen abocades a la solitud més absoluta, se veuen separades. Conta la història de l'aventura de retrobar-se, de com aquestes 3 dones intenten retrobar-se. D'alguna manera volia parlar del que significa una família per la identitat d'una persona. En un moment en què no sabem què ens depararà el futur, més que mai, en un moment en què la violència s'ha apoderat de la informació, jo volia parlar de l'amor, de la tendresa, perquè, no ho sé, Ventura, igual que les 3 protagonistes d'aquesta història, és l'única cosa que ens pot salvar. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i passem ara al Premi Octubre Andròmina de Narrativa.
Enguany s'han presentat 100 originals i demanem la presència a l'escenari de Lourdes Toledo, membre del jurat. Molt bona nit, amics i amigues, premiats, premiades. Reunit a l'octubre Centre de Cultura Contemporània, el jurat del Premi Andròmina de Narrativa del 51 Premis Octubre, integrat per Carme Manuel, Jaume Pons Salorda i Lourdes Toledo, atorga el premi a l'obra Només se salvaran els llamps. El jurat en destaca, d'una banda, la qualitat literària dels relats recollits en l'obra, una prosa valenta, rítmica, que arredoneix sovint pesa breu des del començament al final. Són textos que recullen temes com ara la contradicció humana, les relacions familiars i l'absurditat i la complexitat de moltes situacions quotidianes. Narracions que sorprenen el lector i que creen, totes plegades, una harmonia humana i una atmosfera literària. L'autor de l'obra és Antoni Mas Busquets. Moltes gràcies, bon vespre a tots. Deixeu-me que vos conti una anècdota. El 1995, un altre mallorquí, en Miquel Mas, va guanyar el Premi de Narrativa. Jo aquella nit, fa 27 anys, estava en una habitació fosca cuidant el meu fill petit, que tenia 3 anys. Havia acabat de tenir un atac de cetona. Havien cridat el metge i em va dir que la manera de tallar els còlids que provoca aquesta condició era a dins un tassó d'aigua posar una curadeta de sal i de sucre, em sembla recordar. Bé, els que heu tingut fills petits ja sabeu el que són aquestes agonies, no? No dormir, estar allà pendent i tal, no? I, bueno, cada mitja hora li havia de donar, me'n record, una curadeta a la boca perquè no se deshidratàs i, a més, perquè li tallàs els còlics, no? I això de les 2 de la matinada, una germana meva me truca i me diu has quedat finalista a l'octubre i tal. Dic, uau, quina passada, no? Va ser com a... Bueno, va desaparèixer tot el mal rotllo aquell. Va ser com una injecció de vitamines, perquè era el primer reconeixement. Era humil, però, vaja, per mi era importantíssim, perquè ja no era un xitxarello, no acabava de començar, però encara no sabia el que era un reconeixement autèntic de la feina que fas, no? Bueno, va ser això. Des de llavors sempre he associat aquest reconeixement amb la necessitat de perseverar, de resistir, sobretot quan les condicions són adverses i hi ha problemes que de vegades semblen insolubles. Rebre aquest copet a l'espatlla quan estàs a les fosques, en una habitació, tot sol, de vegades, o camines a les palpentes, com ens passa a molts escriptors, que no sabem on ens portarà l'obra. Començam a escriure i no sabem, perquè és un misteri la literatura. Doncs és una cosa que sempre li agrairé a 3 i 4, al Liceu i als Premis Octubre. Com deia Henry Mitchell, em sembla, guanyar, qui diu de guanyar? El que compta és resistir. I quin millor exemple de resistència que els 50 anys d'existència dels Premis Octubre. Gràcies a tots. I passem ara al Premi Octubre Vicent Andrés Estellers de Poesia. Enguany s'han presentat 114 originals. Demanem la presència a l'escenari d'Irene Mira, membre del jurat. Bona nit a tothom. Reunides a l'octubre, Centre de Cultura Contemporània,
el jurat del Premi Vicent Andrés Estellés de Poesia dels 51ens Premis Octubre, integrat per Anna Gual, Irene Mira i Begoña Pozo, atorga el premi a l'obra Paradísia. El jurat hem valorat la profunditat amb què el poemari agermana la vida del món vegetal amb el món humà, el món natural i el món hipertrofiat de la tecnologia. La seva veu destaca per la solidesa i per la manera com aborda l'experiència poètica, tot associant-la al misticisme i a la recerca espiritual. Amb versos punyents, l'autora construeix un poemari múltiple que porta el lector i la lectora a un viatge cap a l'interior de la creació. Críptic i misteriós, aquest poemari es configura des de la radicalitat de la seva escriptura. L'autora de l'obra és Laia Llobera. Bona nit a tots i a totes i moltes gràcies a Eliseu Climent, organització, i especialment a les 3 membres del jurat per fer volar Paradísia amb les ales d'aquest premi. És un honor haver-lo rebut perquè no és un premi més de molts als quals optem aquells que escrivim poesia, sinó que és un premi de resistència cultural i lingüística de país, és a dir, de països catalans. Veure els Premis Octubre més vius que mai i més reivindicatius a través de la memòria de Joan Fuster és una font d'esperança per la nostra llengua i cultura. Si hi ha uns premis literaris que germanin les terres de parla catalana, sens dubte, són els Premis Octubre. A Paradísia hi trobareu un cant a la terra i en aquest cant hi ha una mirada cap a la saviesa ancestral de l'home, ara que ens trobem en un context de crisi sistèmica. Per acabar, m'agradaria dedicar aquest premi al meu company de vida, en Joan, als meus pares i als meus fills, i molt especialment també als amics poetes que m'han acompanyat en els darrers anys d'escriptura. Jordi Pàmies, Lluís Calvo, Marta Pérez Sierra, Joan de la Vega i Elm Puig. Moltes gràcies. I per últim, atorguem també el Premi Octubre Joan Fuster d'Assaig. Enguany s'han presentat 32 originals, demanant la presència a l'escenari de Josep Maria Terricabras, membre del jurat. Que atrevit. Gràcies. Bona nit. El jurat ha valorat que entre els originals presentats cap reuneix les condicions necessàries per fer-lo mereixedor del premi, ajustant-nos a allò que esperem d'un assaig, la defensa argumentada d'una idea o opció personal i la reflexió estimulant. Justament en la commemoració de l'any Fuster, els seus treballs ens continuen i ens han de continuar servint d'exemple. I si ara em permeteu una paraula, més enllà d'aquesta declaració del jurat, perquè pot causar una certa sorpresa, que justament en l'any Fuster i el Premi Fuster quedi desert, volem que quedi ben clar, els membres del jurat, que ho fem justament per Joan Fuster, perquè ell, que és el gran assagista dels països catalans, mereix que cada vegada que es dona un premi en nom seu, sigui un premi que tingui el nivell que s'espera d'aquells que som lectors de Fuster i que, a més, ens hem forjat i hem treballat en la direcció que ell marca. Per tant, confiem que la lectura de Fuster durant tot aquest any provoqui que el proper
Premi Fuster pugui ser un premi amb un contingut potent i amb una insinuació i una provocació excitant per a tots els lectors. Moltes gràcies. Sí, baixem. Sí, baixem. Per on tu vulguis. Per allà? Sí? Per allà? Sí, a comienzo. No, ara va la Montserrat. Sí. Tornem a canviar d'escenari, baixem, i estem a punt d'acabar, però queda un plat important de la nit. Ara sí, reprenem el guió. No podem acabar una nit dels octubres sense la moixaranga. Acabem com toca, per tant, escoltem una nova versió, com fem cada any en els octubre, de la moixaranga, i enguany serà interpretada per Borja Penalba i el seu grup.
perdó. Jo tenia l'amplificador obert. Sí. Des d'ací vos veia tots emocionats i emocionades. Novament, els Premis Octubre, això, ens omplin a tots els ulls, en molts moments es posen els ulls vidriosos, quan escoltem tots els accents possibles del català, quan des de la Catalunya Nord fins al País Valencià i les Illes, o quan escoltem una versió de la Muixaranga, no us podeu imaginar, jo tenia davant aquell o ara o mai, mentre Borja Penalba interpretava aquesta versió tan bonica i deia: a què esperem? Efectivament, han passat 40 anys, però té tot el sentit del món. Companyes, companys, o ara o mai. Tampoc crec que quede tant de temps. Per la nostra banda, res més. Moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer poder estar així en una nit tan especial. I ara us esperem al còctel que us oferim en este mateix espai. Per tant, ara l'organització el que farà és retirar les cadires per a que tinguem Vos quedeu sense cadira, un espai, això sí, i per tal de compartir. Fins l'any que ve i, sobretot, visca els Premis Octubre.